Hola, benvinguts i benvingudes a aquest debat que organitzen conjuntament Diari de Terrassa i Canal Terrassa i que s'emet també per la ràdio municipal. S'acosten les eleccions municipals i aquests comicis es presenten especialment oberts i interessants. Volem conèixer quin diagnòstic fan els partits polítics de la situació actual, marcada per una crisi econòmica de greus conseqüències que ha disparat les xifres de l'atur fins al 18% i que ha situat a bona part de la població terrassenca amb la condemna a viure en una situació de precarietat bastant important. Arribem, però, a les eleccions amb uns indicadors que apunten una certa reactivació econòmica i, per bé que tot, encara no arriba a algunes capes de la població. No? Volem també fer una reflexió sobre si el debat sobiranista tindrà o no tindrà alguna repercussió en el resultat electoral. Sigui com sigui, Terrassa afronta 4 anys d'una claus i estratègics pel futur de la ciutat. Estrenarem el metro, amb una mica de sort també el quart cinturó, i afrontarem també la renovació o la no renovació de la concessió del servei de l'aigua. D'altra banda, caldrà impulsar un nou escenari polític que deixi enrere la crisi. En qualsevol cas, el nou consistori tindrà un paper clau en aquest futur immediat de la ciutat i, per tant, és molt important que els candidats que ens acompanyen exposin quines són les seves propostes. El debat l'hem estructurat en 4 grans blocs temàtics, que són economia, urbanisme, població i serveis a la ciutadania. A cada bloc, cada candidat disposarà de 2 intervencions, la primera de 3 minuts i la segona de 2 minuts. Ens acompanyen avui el senyor Jordi Ballart, cap de llista del Partit dels Socialistes de Catalunya, candidatura de Progrés, benvingut. Hola, què tal? El senyor Miquel Samper, cap de llista de Convergència i Unió, benvingut. Hola, què tal? El senyor Gabriel Turmó, cap de llista del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Hola, què tal? El senyor Xavier Matilla, cap de llista de Terrassa en Comú, Entesa, benvingut. Hola. El senyor Isaac Albert, cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres, Acord Municipal, benvingut. Gràcies. I finalment, el senyor Javier González, cap de llista de Ciutadans, Partido de la Ciudadanía. Benvingut. Hola. El primer bloc l'obrirà el senyor Ballart, del Partit dels Socialistes, i el seguiran Miquel Samper, Gabriel Turmó, Xavier Matilla, Isaac Albert i Javier González. Comencem, doncs, el primer bloc. Comencem el primer bloc, doncs, que parlarem d'economia. Ens centrem aquest bloc de debat per parlar de la necessitat de reactivar l'ocupació, de treure la implantació de noves empreses, també de no perdre oportunitats. Llancem una pregunta als candidats. Tenim una oferta correcta de sòl i sòl competitiu, sòl industrial, i alhora tenim naus suficientment dimensionades per les demandes de les empreses? Què pot fer un alcalde per donar una alternativa als col·lectius que estan patint especialment l'atur, majors de 50 anys, joves, aturats de llarga durada? Toca també fer una mica de balanç sobre els nous clústers, salut, audiovisual, fotònica. També explicar a la ciutadania quin és el rendiment que traurem als pactes per l'ocupació, als pactes per la reindustrialització. Bé, poso sobre la taula aquests temes, disposen de 3 minuts cadascú de vostès. Com està vostè, senyor Ballart? Gràcies, bé, molts temes per comentar en 3 minuts. En qualsevol cas, dir primer de tot que està molt clar que la prioritat pels propers anys de l'Ajuntament i la ciutat ha de ser la lluita contra l'atur. Jo crec que això n'estarem d'acord tots els que estem a aquesta taula. Jo crec que això ho hem d'afrontar amb realisme, ho hem d'afrontar sense falses promeses, sense falses esperances, però també amb un compromís radical, amb un compromís absolut de l'Ajuntament per generar ocupació, per generar ocupació estable i de qualitat el més ràpid possible. Vostè pregunta què pot fer un alcalde. Jo li he dit que no és fàcil fer això des d'un Ajuntament, un ajuntament que com tots, no tenen competències en matèria d'ocupació i, a més, recordem que segons la llei de reforma local del govern del Partit Popular, l'ocupació és una matèria, una competència impròpia, per tant, si en teníem poques, encara en tenim menys ara mateix, però malgrat no es tenen competències, malgrat els instruments i els recursos, en el cas d'un ajuntament són molt limitats, i aquest marc, per tant, no ens ajuda. Jo penso que hem de fer tot el possible a la ciutat i a l'Ajuntament per generar ocupació, per atraure empreses i per atraure inversions. És l'única manera que podrem sortir d'aquesta situació tan complicada de crisi econòmica que estan patint les persones i les famílies a la ciutat. Com ho podem fer tot això? Doncs apostant molt clarament per la concertació. Jo crec que s'ha d'apostar, i ho hem fet aquí a la ciutat de Terrassa, a l'Ajuntament, ja s'ha fet històricament des dels principis de la democràcia, apostant pel diàleg, apostant per l'acord, per l'entesa entre els agents socials i econòmics, entre la patronal, sindicats i administració local, i així és com hem fet el pacte per l'ocupació. Recordem que és dels pocs ajuntaments de tot l'Estat que ha fet un pacte per l'ocupació, que ha tingut la capacitat de sentar en una mateixa taula els sindicats, els empresaris, i intentar, doncs, posar-los d'acord.
En aquest cas, pel que fa a l'Ajuntament de Terrassa, dic que hem dedicat més de 15 milions d'euros en polítiques actives d'ocupació, tots els agents que formem part d'aquest pacte. Hem optimitzat els recursos, els dispositius dels diferents agents per evitar duplicitats. Hem acordat també per primer cop quins han de ser els perfils dels plans d'ocupació, que aquesta sí que és una capacitat que pot tenir una administració local, doncs que hi hagi uns plans d'ocupació que estiguin més a prop de les necessitats del mercat, de les empreses. També penso que per fer front a tot això hem d'aconseguir ser una administració local més àgil, una administració local més amable, més facilitadora a l'hora d'ajudar doncs, a la implantació de noves empreses. Per això vam crear l'oficina d'atenció als emprenedors i a l'empresa, i el que es tracta és que qualsevol persona que vulgui tirar endavant un negoci, que necessiti un ajut de l'administració local, doncs que amb una finestreta única se'l pugui ajudar. I per tant hem de seguir apostant per aquesta finestreta única, per ampliar els serveis. Hem de desenvolupar el parc científic i tecnològic 8 a la 40, tenim 60 empreses. Jo penso que aquest ha de ser un pol de referència a la nova economia, de la innovació, de la recerca, d'aquelles empreses vinculades a la universitat, que són les que en definitiva ens han de generar ocupació, ens han de generar nova ocupació. Senyor Samper, és el seu torn. 3 minuts. Moltes gràcies. Si bé estic d'acord amb el que comentava el senyor Ballart ara en quant a l'objectiu o allò que s'ha de pretendre arribar a aconseguir, no estic d'acord en que des de l'Ajuntament no es puguin fer coses. Si nosaltres fem una diagnosi o un estudi del que ha sigut la crisi des de l'any 2007, veurem que ciutats de l'entorn no l'han patit de la mateixa manera que nosaltres. D'aquesta manera, Terrassa ha patit, per exemple, una destrucció neta del 32%, mentre que la mitja de la província de Barcelona és del 15%, és a dir, menys de la meitat. I ciutats com Sabadell, per exemple, ha tingut de 8 punts per sota. 22.197 persones assalariades tenim menys actualment que les que teníem l'any 2007. Si fem, per exemple, una comparació, una comparativa en Sant Cugat, veurem que l'any 2007 teníem 32.000 persones més empleades i a dia d'avui tenim les mateixes, amb la diferència que Sant Cugat té uns 80.000 habitants i nosaltres 215.000 habitants. Per tant, això implica que les coses no s'han fet de la mateixa manera des de Terrassa de com es poden fer des d'altres localitats. La destrucció del teixit empresarial passa exactament el mateix. La mitja de destrucció d'empreses a la província de Barcelona ha sigut d'un 15% i a Terrassa d'un 28%, 4 punts també per sobre de Sabadell. 2.154 empreses han marxat des de l'any 2007 des de Terrassa. El resum és clar, mentre que a d'altres localitats la crisi afecta d'una manera, a nosaltres ens afecta de la següent manera, que és perdent un de cada 3 llocs de treball i una de cada 3 empreses. Per tant, sí que entenc que l'Ajuntament de Terrassa, que qualsevol ajuntament, té la suficient autonomia com per fer que la crisi es gestioni d'una manera o d'una altra. A nosaltres ens va el doble de malament que a les ciutats de l'entorn, i això és el que hem d'evitar des de l'Ajuntament, que això es torni a produir. Què s'ha de fer? Incentivar el teixit industrial, incentivar el comerç, incentivar l'emprenedoria, forçar d'una vegada per totes i d'una forma activa que es finalitzi el quart cinturó, si més no, l'enllaç entre Terrassa i Abrera, és a dir, en la mesura en què Terrassa pugui estar al costat del Baix Llobregat, empreses com la SEAT aplicaran sistemes d'ajust intern i, per tant, els proveïdors de Terrassa seran privilegiats perquè segurament es voldran implantar aquí. I, sobretot, vostè preguntava, moderador, abans, els polígons industrials. S'ha deixat passar molt temps amb els ballots i de forma especial en Can Guitart. Can Guitart és un polígon industrial fàcilment construïble, acondicionant les exigències urbanístiques als temps actuals. No és el mateix ara que quan es van fer. La crisi ha colpejat els promotors i, per tant, no es poden demanar exigències que es feien llavors, però s'ha de facilitar que Can Guitart, efectivament, tiri endavant, perquè a dia d'avui no tenim oferta de sòl industrial. I no tenir oferta de sòl industrial significa que moltes empreses que han tingut l'oportunitat de venir aquí no ho han pogut fer perquè, efectivament, no tenien allà on disposar-se. Parlaves abans si tenien localitats, no en tenim. I com que no en tenim, s'han de promoure. Senyor Tormos, el seu torn. Gràcies. Jo, en primer lloc, agrair tant a Canal Terrassa com a Diari de Terrassa l'organització d'aquest debat i possibilitar doncs, aquest contrast de programes i d'idees. Jo penso que respecte a aquest àmbit s'ha de començar amb una dada, tot i que no la tenim actualitzada el mes d'abril, que és la xifra de persones aturades. Més de 21.000 persones al mes de març, i aquesta és la principal problemàtica que té Terrassa en aquests moments, l'atur. Per tant, l'objectiu prioritari, el nostre objectiu prioritari, el primer ha de ser la creació de llocs de treball o afavorir la creació de llocs de treball. Aquí discrepo amb el que ha dit el senyor Ballart. Des de l'àmbit de les competències municipals, què és possible? Es poden fer moltes coses. Però per assolir-ho, el que cal és situar com a àmbit prioritari d'actuació les polítiques de promoció de l'activitat econòmica, que és la veritable generadora d'ocupació.
i ho hem estat reclamant durant tot aquest mandat municipal, front al mur que ens hem trobat de PSC i d'Iniciativa. Aquí demanaríem menys plans, menys pactes amb mercats, que en tenim molts a Terrassa, que no es tradueixen en veritables accions, com el pacte per l'ocupació, pacte per la promoció industrial de Terrassa, i més actuar, menys reunions i comissions, i més accions, recolzant els emprenedors, recolzant els autònoms, recolzant els empresaris, que són els que podran crear llocs de treball amb la seva activitat. El que s'ha de fer és facilitar les coses als emprenedors, als autònoms, als empresaris, i hi ha molt camí per recórrer, hi ha molt camí per recórrer. Com? Posant-li les coses fàcils als emprenedors. No és tan difícil, però s'ha de tenir una visió liberal. Aquesta seria la principal diferència amb l'equip de govern municipal que hem tingut, i no una visió intervencionista pròpia de les polítiques d'esquerres. Com es poden posar les coses fàcils als emprenedors? Per ser concret, facilitant la incorporació de nous sectors productius, de noves activitats econòmiques. S'ha d'impulsar una revisió de la situació de sòl per activitats i la situació dels polígons, que ara se'n feia referència, que a Terrassa no és òptima, és deficient. Hem d'assolir que les empreses, les grans marques, els nous sectors, vulguin venir a Terrassa. Perquè sigui més barat venir a Terrassa? Doncs sí, el que es tracta és que vinguin a Terrassa. Activitat, i aquí és el que falta que entenguin des de l'esquerra, és igual a riquesa, a creació de llocs de treball, a més recaptació municipal, perquè hi ha més activitat, i per tant a uns millors serveis municipals, perquè hi ha més recursos, perquè hi ha més recaptació. Què més podem fer des de l'Ajuntament? Facilitar la instal·lació i l'inici de noves activitats econòmiques. Com? Amb millors i majors bonificacions als tributs municipals per a aquells que volen iniciar una activitat econòmica. Hem presentat moltes esmenes en aquest sentit aquests darrers anys i hem demostrat, el més important, amb números, amb economia, que es pot fer. Consolidant també les activitats existents, com amb bonificacions, per exemple, per creació d'ocupació, que aquí hi ha un autèntic mur per aplicar-les. No incrementant de manera general, i això és un aspecte doncs, molt negatiu de la política d'aquests darrers 4 anys, no incrementant de manera general, com han fet aquests 4 anys, els tributs municipals. I aquí recordaré amb el suport de Convergència i Unió amb el darrer increment aprovat. Impulsant mesures de suport i foment a l'empresariat jove. És possible millorar la situació de Terrassa, indubtablement. Era possible fa 4 anys i ho és ara, perquè Terrassa és una ciutat amb grans actius, amb grans potencialitats, que amb les polítiques adequades, aquesta és la clau, ens poden situar en un escenari de desenvolupament i progrés. Però cal desenvolupar-la, i per això és necessari un canvi urgent en les polítiques municipals. Gràcies, senyor Tormo. Senyor Matilla, és el seu torn. Gràcies. A veure, és evident que la situació actual de precarietat laboral i de problemes d'ocupació s'explica en gran mesura per un model econòmic que segurament s'ha fonamentat excessivament en el mercat immobiliari. Però en el cas de Terrassa concretament, creiem que també és degut a una certa proposta que durant diverses legislatures el govern del Partit Socialista ha accentuat, que és haver fet o haver pensat de Terrassa una ciutat de serveis, per tant una ciutat vinculada sobretot a l'activitat terciària. Creiem que aquests esforços desmesurats cap a l'activitat terciària en el cas de Terrassa han suposat una pèrdua de teixit industrial, una pèrdua de múscul industrial, que segurament és la que estem patint en aquests moments. Per tant, tenim present aquestes dues premisses de model i de sectors. Des de Terrassa en Comú el que creiem és que en primer lloc cal, evidentment, fomentar la generació de nova ocupació, però que cal fer-ho al mateix temps que estem evolucionant el model econòmic cap a un nou model productiu, cap a un nou model que tingui en compte aspectes de coneixement, aspectes d'innovació i també aspectes de caràcter social. I en segon lloc, creiem que és evident que cal engegar un procés de reindustrialització de la ciutat. I quan parlem de reindustrialització hem de parlar d'un element, d'un factor clau, que és innovació i recerca, i d'un element estratègic, que és la universitat. I en aquest punt jo crec que tots plegats ens hauríem de preguntar si Terrassa s'ha de continuar permetent que la universitat continuï d'esquenes a la ciutat. Una ciutat que té tradició universitària, que té tradició d'escola industrial, un element que històricament ha sigut un element de nexe entre necessitats d'empreses i formació i que en aquests moments és evident que no funciona i malauradament ja des de fa molts anys. Per tant, nosaltres imaginem una Terrassa del futur de gent preparada i tenir la universitat creiem que això és possible. No pot ser que passin centenars d'enginyers cada any per la ciutat i que tots marxin. Estem segurs que si aconseguíssim que es quedessin seríem capaços de generar moltes més oportunitats i per tant llocs de treball. Per tant, el repte és molt clar. O sigui, el repte que ha de tenir l'Ajuntament, que té capacitat per fer-ho, és aconseguir alinear espais de formació professional, espais de recerca a la universitat, necessitats empresarials i polítiques públiques perquè puguin treballar de manera coordinada. I estem segurs que si aconseguim que ho facin de manera coordinada, serem capaços de crear noves oportunitats i per tant que puguin sorgir noves empreses. Per tant, l'Ajuntament té el repte d'esdevenir un veritable assessor públic entre els espais de formació, els espais de recerca i les necessitats empresarials. L'Ajuntament pot impulsar nous programes de formació i crec que això hi ha molt camí per recórrer, vinculats a aquells sectors que estan en creixement, vinculats a aquelles necessitats que tenen les empreses. I finalment, parlàveu de
del sòl disponible, la disponibilitat de sòl industrial, creiem que abans que engegar nous processos d'urbanització i de creixement en aquest sentit, caldria fer un veritable registre i un veritable inventari de quins són els sòls i quines són les naus que en aquests moments tenim disponibles a la ciutat. I per tant, del coneixement quantificatiu de quant sòl i quantes naus tenim disponibles i també de la reflexió qualificada de com són i com podem respondre, és l'única manera que puguem posar a disposició de l'economia aquest sòl que en aquests moments tenim disponible ja a la ciutat. Moltes gràcies, senyor Matilla. Senyor Albert, endavant. Hola, gràcies. Bé, aquest és un debat que per estructura i per temàtica seria molt semblant al que vam tenir l'any 2007, el que vam tenir l'any 2011, segurament el que vam tenir també l'any 2003, que jo no hi era. No passaria res si no fos perquè en els últims anys en aquest país han passat coses importants i transcendents. Recordaria el 15M, les mobilitzacions dels indignats, que ens porta a un nou escenari polític i de debat polític i amb uns eixos polítics nous. Parlaria dels 11 de setembre, del 2012, del 2013, del 2014. Parlaria del 9 de novembre, amb més de 2 milions de persones al país votant simbòlicament, però votant per la independència del país, més de 50.000 terrassencs entre ells. Pot agradar més o menys, però que l'escenari en què iniciem aquestes eleccions no té res a veure amb escenaris anteriors, jo crec que és més que evident. Hi ha una demanda d'una nova forma de fer política, d'eliminar discursos repetitius, de propostes que no acabem de dur a terme mai, i tampoc podem oblidar, agradi o no, repeteixo, que aquest país el 2015 votarà per la independència, i no és bo, crec, que des d'aquí fem veure que no passa res, especialment si parlem en temes com el que estem parlant ara, que és de l'economia, que és un tema global, que va més enllà del terme municipal de la ciutat, que va més enllà de les ciutats, que una empresa que tanca Sant Cugat genera atur a Terrassa, que una obertura d'un centre comercial de 200.000 metres quadrats a Cerdanyola afectarà el comerç de la ciutat i també els llocs de treball de Terrassa i de Sabadell. Estem parlant de temes molt més globals que van molt més enllà. Jo crec que és evident que estem en un moment de transformació de la nostra economia i que la crisi, i aquí discrepo amb el que s'ha dit anteriorment, la crisi no n'és la causa. La crisi el que fa és posar en evidència que hem arribat a un final de model econòmic. Entendre, això pot semblar un matís, però entendre bé el que està passant és el que ens farà prendre bones decisions a partir d'ara. No estic d'acord. Estic d'acord que la crisi afecta la ciutat d'una forma més important i diferent que altres, però no crec que estiguem aquí per gestionar la crisi, estem aquí per transformar el model econòmic. Jo crec que és important dir que no hi ha decisions màgiques, que no hi ha decisions que serveixin d'avui per demà, que les mesures no han de ser reactives. L'Ajuntament sí que té per costum ser excessivament reactiu. Han de ser propostes més proactives, planificades, de caràcter estratègic i a mitjà termini. I això ho hem d'explicar, i ho hem d'explicar a la gent, al ciutadà, i especialment a la gent que està a l'atur i que està esperant que nosaltres els hi proposem solucions a la seva problemàtica. I que és evident, jo crec que amb això coincidim tots, que això passa per la reindustrialització de la ciutat. Aquesta ciutat va tancar fàbriques per fer pisos, però no vam posar les fàbriques a cap altre lloc. Passa per la millora del nivell formatiu de la població, passa per un suport i assessorament al teixit empresarial existent i suport a la generació de nova activitat econòmica, i tot això quan abans ho comencem a fer, doncs millor. Hi ha molta feina feta, hi ha una base, però hem d'avançar per aquesta línia. Moltes gràcies, senyor Albert. Sí, s'ha acabat el seu temps. Tindrem oportunitat perquè tindrem un segon torn d'intervencions. Senyor González, és el teu torn. Sí, hablar de las posibilidades que tiene el Ayuntamiento de Terrassa de mejorar la economía local, de dinamizar la industria, el comercio, de alguna manera también poner su granito de arena en las políticas de empleo, es hablar también de lo que se ha hecho no solamente los últimos 4 años, sino los últimos, yo diría incluso más lejos, de los últimos 8, para poder entender cómo estamos aquí, en qué circunstancias estamos y cuál es la capacidad financiera que tiene este ayuntamiento, pues realmente para ser un agente activo a la hora de generar valor y a la hora de generar empleo. Es evidente que desde Terrassa se pueden hacer muchas cosas, en eso discrepo con el señor Bayar, en el sentido de que no vale con echarle la culpa a los demás. Quiero decir, 15 millones de euros invertidos en políticas activas de empleo y en políticas de regeneración de valor industrial, pues a mí me parecen insuficientes, porque el Ayuntamiento de Terrassa tiene una capacidad de generación de caja muy superior para poder aplicar políticas en este sector pues más generosas. ¿Por qué no puede hacerlo? Pues evidentemente por una mala gestión y por una derroche y por un derroche de recursos que se ha llevado efectuando sobre todo desde los últimos 8 años, donde se ha dilapidado mucho dinero del contribuyente, ¿no?
¿Por qué Tarrasa está a la cola de la generación de empleo comparativamente con las demás poblaciones de la comarca? ¿Por qué no lideramos la generación de empleo? ¿Por qué somos líderes, sin embargo, en la destrucción del mismo? Pues evidentemente las políticas económicas de la administración local tienen mucho que ver, y tiene mucho que ver el grado de endeudamiento que tiene la administración local. Estamos hablando, para ser más concretos, de las inversiones hechas con un plan de negocio absolutamente irresponsable. Estamos hablando del parque audiovisual, estamos hablando también de las políticas del ladrillo. Cuando ya nadie construía en esta ciudad, el ayuntamiento se puso de promotor haciendo una serie de promociones inmobiliarias que han resultado un lastre para la economía local. Y todo esto, pues aunque suene repetitivo, porque no estoy descubriendo ningún secreto, pero yo creo que lo tenemos que recordar, porque evidentemente es un factor que lastra la capacidad que tiene el ayuntamiento de promover políticas realmente efectivas. No solamente pactos de cara a la galería, es evidente que se han llegado a acuerdos, acuerdos muy importantes en los cuales el ayuntamiento ha sido, pues, de alguna manera ejemplo para otras ciudades, pactos para el empleo y poner de acuerdo empresarios y sindicatos, pero lo que no podemos hacer es un pacto cada año, de cara a la galería y de cara a que podamos hacer una foto muy bonita, pero que en realidad no funcione. Tenemos esa necesidad de hacer pactos constantemente, pues que en realidad no funciona. Por lo tanto, hay que poner en conocimiento de todo el mundo cuál es la situación, cuáles son las propuestas que Ciudadanos quiere plantear de cara al futuro más inmediato, que debe de pasar necesariamente por un acuerdo entre todas las fuerzas políticas y sociales de esta ciudad para poder manejar esos planes de negocio, que puede ser el parque audiovisual o como puede ser la política de vivienda, para hacerlo en otro sentido. ¿Para qué? Pues evidentemente para la dinamización industrial, la internacionalización de los contactos del ayuntamiento, intermediando entre promotores e inversores extranjeros y las empresas locales, buenas políticas de empleo, una inversión... Sí, s'ha acabat el seu torn. Bueno, podremos continuar. Tindrà una nova oportunitat. Ara sí, encetem una segona ronda d'opinions per al·lusions directes. Senyor Ballar, recordin que tenen 2 minuts cadascú de vostès. Sí, no podré contestar-ho tot, perquè si no podré explicar les propostes. En tot cas, digui-li al senyor González que es refereix als pactes com a fotos i com a propaganda, que parli amb els sindicats, que parli amb la SACOT, i veurà també la feina que hi ha darrere, les moltes hores de reunions, les moltes diagnòstics que hi ha darrere d'aquestes reunions i les moltes actuacions que s'estan fent a nivell de formació i a nivell de polítiques actives d'ocupació, de coses que no s'havien fet mai en aquesta ciutat, que s'estan fent. Jo també el convidaria que els hi preguntés. L'atur, ho deia també el senyor Isaac Albert, és una qüestió global, i és una qüestió global que afecta tot arreu. No es pot imputar l'atur i la responsabilitat de l'atur només a un alcalde i a un ajuntament. Està interconnectat, i ell ho deia molt bé. L'atur que genera Sant Cugat pot afectar a ciutadans i a ciutadanes de Terrassa. I ja que parlem de Sant Cugat i que el senyor Samper n'ha fet referència, jo no em centraria massa en parlar de dades macroeconòmiques, perquè les dades macroeconòmiques també poden portar a l'engany. Un índex d'aquestes dades macroeconòmiques és l'índex d'autosuficiència, que vol dir el percentatge de residents que treballen al seu municipi en relació al nombre de llocs de treball ubicats realment en el seu municipi, i en el cas de Sant Cugat aquest índex de suficiència és del 30,90, mentre que Terrassa és del 70,31. Per ser que a Sant Cugat es creen tants llocs de treball, la immensa majoria de la seva població activa resulta que treballa fora del municipi. Per tant, les dades es poden interpretar de moltes maneres. Jo el que dic és que des de l'Ajuntament hi tinguin la seguretat, els ciutadans i ciutadanes que ens escolten, que estem fent tot el possible mitjançant la concertació, mitjançant la facilitació per la vinguda d'inversions, de noves activitats a la ciutat. Ara bé, també ens agradaria rebre el suport dels altres governs, del govern central, del govern de la Generalitat. El govern de la Generalitat també ha rebaixat gairebé un 50% el pressupost de les polítiques industrials. I això també és fer política de suport als municipis i de suport a la reactivació econòmica. Per tant, també ens agradaria molt més del que hem rebut fins ara, d'aquest suport, i que realment els governs tinguin una estratègia de promoció industrial, de donar suport als territoris com el nostre, que tenen moltes potencialitats. Senyor Samper. Mira, m'escoltareu dir bastant sovint que crec que no hi ha millor política social que donar feina a aquelles persones que l'han perdut, perquè tenir feina significa tenir totes les prestacions que es necessita per viure còmodament. Mireu, Terrassa, si dibuixem el que és la segona corona metropolitana, està al mig, és a dir, si ens anem des de Mataró, Granollers, Sabadell, Terrassa, Martorell, Vilafranca, Vilanova, estem al mig. Estem a mitja hora de Barcelona, a mitja hora del port, a mitja hora de l'aeroport, a mitja hora de la Catalunya central. I ens hem de creure que realment tenim una posició estratègica a nivell geogràfic. Això ens fa diferents. Hem d'evitar que marxin empreses i hem de potenciar que en vinguin. Ja fa molt temps que se'n van empreses de Terrassa i que en canvi no són capaços de fer que vinguin aquí. Per alguna raó,
no vull entrar en discussions ni en debats en contra d'un o d'altre candidat, Terrassa ha deixat de ser atractiva pels empresaris. Això se li ha de donar la volta, perquè el que sí que és clar és que macroeconomia o microeconomia, les dades que he donat són incontestables, estan agafades d'una base de dades de la Diputació de Barcelona. Hem de facilitar de forma definitiva la implantació d'empreses a la nostra ciutat, l'afavoriment de les mesures que potencien el nostre comerç i hem, sobretot, de posar facilitats als emprenedors. No hem de posar traves administratives, hem de fer que l'administració sigui suau. Ja després es corroboraran les coses, les exigències, però no hem de posar traves perquè els nostres comerciants, els nostres empresaris, duguin a terme la seva capacitat de generar llocs de treball. I sobretot, i ho deia també el senyor Matilles, hem de retenir el talent. No pot ser que tinguem una ciutat amb una universitat tan potent com la nostra i que, en canvi, tot el talent que generem, o la gran majoria del talent, se'n vagi fora de Terrassa i fins i tot fora de Catalunya i fora d'Espanya. Hem de passar de tenir una ciutat amb universitat a ser una ciutat universitària. No hem d'oblidar que som la segona ciutat amb universitats de Catalunya i, per tant, ens hem de creure que poden ser talent, talent i més talent. Senyor Turmo, dos minuts. Sí, jo enllaçaré amb una afirmació que he fet quan acabava la meva primera intervenció. Terrassa té molts actius i moltes potencialitats i el que és evident és que Terrassa no està amb aquests actius i potencialitats a la situació que li correspon. I aquí ens trobaríem el principal element que fa que no estiguin davant i és que no hi ha un reconeixement de la problemàtica i la intervenció del senyor Ballart així ho il·lustrava. I això forma part d'una inèrcia de més de 36 anys de governs d'esquerres, de governs socialistes i que es té una tendència a l'automatisme, hi ha una manca d'il·lusió, hi ha una sèrie de vicis de gestió. Hi ha una problemàtica, que és l'atur. Nosaltres mai hem dit que sigui culpa del govern del senyor Ballart, mai ho hem dit perquè no seria la veritat, però el que sí hem dit és que des de les competències municipals, que alguns no en volen parlar perquè volen utilitzar Terrassa com una plataforma per a altres objectius, des de les competències municipals es poden fer moltes coses, especialment des de les polítiques tributàries, amb bonificacions, millors bonificacions, més bonificacions pels autònoms, pels emprenedors. El missatge és molt senzill, es tracta de posar-li fàcil a l'autònom. Aquella persona que té emprenedoria, que vol iniciar una activitat econòmica, posem-li fàcil, perquè és qui generarà llocs de treball. I d'això és el que es tracta, aquest ha de ser l'objectiu prioritari. I també ens sembla, doncs, certament, doncs, irresponsable, ho diria així, atribuir les responsabilitats a altres administracions, com ha fet el senyor Ballart respecte a l'administració central. Gràcies al govern del Partit Popular hem sortit d'una situació pràcticament, jo dic en castellà, de quiebra, i estem en una fase de recuperació econòmica. I tenim, a més, un suport fonamental d'impuls del quart cinturó, que gràcies al govern del Partit Popular doncs, s'han reiniciat les obres i ha apostat de manera clara pel tram de Terrassa a Granollers, a una primera fase que seria l'estudi del tram de Terrassa a Sabadell. Per tant, sí que tenim un govern que gestiona, un govern que ha impulsat mesures que ens han portat a l'inici de la recuperació econòmica i sí que és cert, aquí li donaria la raó al senyor Ballart, que hi ha un altre govern que no s'ha preocupat de l'estelada i això ha tingut una incidència molt negativa per Terrassa, que és el govern de la Generalitat de Catalunya. Gràcies, senyor Turmo. Gràcies. Però jo voldria insistir que si bé és cert que tenim sobre una dada molt preocupant, que és el nivell d'atur a la ciutat, el que realment està en jocs en aquests moments és la capacitat d'evolucionar cap a un nou model econòmic. Crec que seria un error que la generació d'ocupació signifiqués un procés agressiu d'aquest model econòmic i per tant hem de ser capaços que a la mesura que generem ocupació som capaços d'avançar cap a un model que incorpori aspectes d'innovació, aspectes de coneixement, com dèiem abans, i que incorpori també relacions en xarxa que actualment la ciutat no té. I per això cal posar en valor dos aspectes fonamentals. En primera instància la gent, abans ho dèiem. Imaginem una ciutat universitària, però sobretot imaginem una ciutat amb gent formada, amb gent capacitada per oferir coneixement, per destapar els potencials que actualment té la ciutat. I en segona instància també compartim que cal revaloritzar el lloc. I entenem que Terrassa és un enclau estratègic, territorial, molt important per desenvolupar-se industrialment. Però pensem que s'ha de fer d'una perspectiva que en primera instància ha d'intentar optimitzar tot allò que ja té com a valor del lloc. Per tant, des del sòl disponible que ja existeix, des de les naus que ja existeixen, des de les infraestructures que ja existeixen, i per tant aplicar una reflexió del cost d'oportunitat que suposen determinades inversions, que haurien de significar en primera instància fer una reflexió de com podem optimitzar, de com podem fer que l'estructura que tenim en aquests moments pugui funcionar d'una manera molt més eficient. Jo estic d'acord que s'han realitzat molts pactes, moltes reunions, però en el fons la valoració de tota la feina feta de concertació, de pactes i de múltiples reunions, al final el que et permet valorar són els efectes, no el nivell d'intensitat que hagin tingut aquestes reunions o tots aquests treballs. I jo crec, i discrepo amb el senyor Turmo, jo crec que la generació d'activitats no és només una preocupació i una voluntat de determinats partits a la dreta, jo crec que és una voluntat general. No?
jo crec que general, de tothom, independentment d'on vingui, hi ha de ser una prioritat i l'hem d'entendre de la manera adequada. I l'hem d'entendre, efectivament, com dèiem abans, amb una evolució d'un model econòmic que no permeti que ningú es quedi enrere, que ningú quedi fora d'aquesta evolució. Senyor Albert. Sí, gràcies. Jo insisteixo que sentint algunes intervencions, crec que el punt de partida pot ser erroni. Ens hem de preguntar per què hem arribat on estem i per què Terrassa està en la situació que està. No? I suposo que arribaríem a la conclusió que va haver-hi una aposta molt clara per un canvi d'un model productiu i un model econòmic, es va fer una aposta per la construcció d'habitatge, amb un POM que ho permetia, amb una capacitat de créixer gran, perquè Terrassa té una situació geogràfica privilegiada, un terme municipal gran, són porta d'entrada a la capital, són porta d'entrada a la Catalunya interior, són punt de trobada, ben comunicats, etc. L'aposta aquesta és el que ens ha dut a que la crisi a Terrassa tingui una afectació molt més important que en altres ciutats. Si no entenem això i no estem disposats a fer un canvi real d'aquest model productiu, tenim un problema. Si pensem que la crisi ha durat més del que pensàvem, però tard o d'hora ens en sortirem i continuarem fent el mateix, cometem un error. Jo discrepo del senyor Ballar, l'alcalde de Terrassa, sigui qui sigui, em tindrà al seu costat amb la voluntat de reclamar el que Terrassa es mereix i el finançament just que ha de tenir la ciutat. Però no es pot reclamar finançament just de la ciutat a la Generalitat sense explicar al ciutadà quina realitat financera té la Generalitat de Catalunya. Perquè estem oblidant interessadament la meitat del discurs. Segon punt, l'ADN de Terrassa està format de la concertació, del pacte. Jo discrepo molt de posar en crisi el fet que puguem seure tots en una taula i arribar a acords. Sí que és cert que d'aquests pactes i d'aquests acords hem de tenir la capacitat d'acabar d'estirar-los i d'acabar de treure'n més fruit del que segurament el que traiem, però la capacitat de seure en una taula és important. Acabo. Tres, els polígons industrials. Els polígons industrials són també ciutat i també són espai urbà i sí que és cert que la ciutat durant molts anys els ha tingut oblidats. I acabo amb un prec gairebé als companys de taula. Hi han decisions preses per aquest Ajuntament fa uns anys que la gran majoria, no sé si tots, però la gran majoria hi estàvem d'acord i que hauríem de ser capaços de replantejar-nos amb absoluta tranquil·litat també seguint en una taula. Orbital 40, Torre Bonica... Senyor Albert, s'ha acabat el seu temps. Senyor González, tanca vostè aquest primer bloc. Sí, senyor Ballart, nosaltres a Ciutadans no creiem en miracles. Tenim tota una tanda de propostes concretes doncs, que pensem que estan fent, que són realistes i que es poden dur a terme en el proper mandat. Allunyades, com no podia ser d'una altra manera, del neocomunisme que des del nostre punt de vista representa Podemos o Terrassa en Comú, o molt allunyades de les tesis sobiranistes que volen amb la independència de Catalunya doncs, trobar el paradís desitjat. Les nostres propostes són propostes concretes, propostes que passen per la dinamització de l'economia, són propostes que tampoc, com he dit abans, que s'han de posar en context perquè hi ha partits que estan mirant cap a una altra banda quan han governat, no? Com si tot això fos de nou per a ells. No? I hem de recordar que fa 8 anys amb el tripartit, que no sé si hi ha ganes de revifar els propers 4 anys, però va ser el tripartit i va ser el PSC, el govern del PSC, qui va posar traves a la construcció de la B40, no? Per aquestes hipoteques i com a conseqüència d'aquests pactes, no? De govern. Hem de pensar que aquesta infraestructura s'ha de fer, anem tard, i és una infraestructura molt necessària per al desenvolupament de la indústria i de la logística a Terrassa. Hem de pensar que amb aquesta infraestructura col·loca Terrassa en el centre entre el Baix Llobregat i Sabadell cap amunt. Llavors és una infraestructura imprescindible per a la dinamització de l'economia. També el paper que pot fer l'Ajuntament d'intermediació per a la inversió estrangera a Terrassa. Això és una cosa que no es fa, que hi ha models d'èxit a Europa i a Espanya també, i que no es fa i que seria molt interessant perquè Terrassa té una situació física i d'infraestructures, malgrat les mancances, molt interessant. Hem de parlar també de donar-li al comerç el protagonisme que té. Nosaltres estem parlant de donar-li aquest protagonisme a l'equip de govern al pròxim mandat. Estem parlant del turisme també. S'ha acabat el temps. Moltes gràcies. Molt bé, doncs encetem el segon bloc dedicat a l'urbanisme, la mobilitat i l'habitatge.
Disposem de poc temps, però realment són moltes les qüestions rellevants en aquests àmbits. En posem algunes damunt la taula. Quin paper ha tingut i ha de tenir la Societat Municipal d'Habitatge? Pels partits de l'oposició és un pou sense fons. Els partits que donaven recolzament a l'equip de govern consideraven que era l'única manera de garantir la continuïtat de les polítiques socials d'habitatge. Quines actuacions urbanístiques consideren els diferents partits que són prioritàries en els diversos barris de la ciutat? En l'àmbit de la mobilitat, tenim una ciutat congestionada o no? Com afectarà la perllongació dels ferrocarrils de la Generalitat a la mobilitat de la nostra ciutat? Caldrà repensar algunes coses, per exemple, el traçat de les línies d'autobús. I parlant d'autobusos, què ha passat amb el procés de licitació del servei d'autobusos? Què cal fer amb la Rambla? Cal obrir-la al trànsit de vehicles privats en determinades condicions i horaris o ja és ben vàlid el model que tenim actualment? En aquest segon bloc, la primera intervenció correspondrà al candidat de Convergència i Unió, Miquel Sàmper. Serà impossible parlar de tot això que has dit, però has començat parlant de la Societat Municipal d'Habitatge i m'hi agafaré. Terrassa és la tercera ciutat més endeutada de Catalunya, la vintena de tot l'estat espanyol, i fonamentalment el forat el trobem a la Societat Municipal d'Habitatge, amb un deute aproximat d'entre 75 i 80 milions d'euros. És evident, per tant, que la gestió de l'habitatge social en els darrers anys, jo estic convençudíssim que inicialment es va començar amb una bona intenció i es van fer bones coses, però que l'última fase no ha reeixit bé, és a dir, no ha funcionat com tots esperàvem. Malgrat la inversió i el posterior deute, ens trobem a dia d'avui en què el problema de la vivenda no s'ha resolt. La gent, hi ha molta gent que té problemes per tenir un sostre, moltíssima gent que té dificultats per tenir un sostre. I l'Ajuntament, a més, té pisos buits. No tenim encara clar si són uns o uns altres, hi ha una discussió aquí entre l'equip de govern i nosaltres, però el cert és que hi ha pisos buits. I és un tema d'una última mala gestió d'aquesta Societat Municipal d'Habitatge. Paral·lelament a això, els desnonaments han començat a baixar de forma important, per dues qüestions. Perquè, i ara s'ha comentat també, la recuperació econòmica és un fet lent, però es comença a palpar, i el més important, no se'n donen hipoteques des de fa molt temps. Fa molts anys que no es donen hipoteques. Per tant, els procediments hipotecaris d'aquelles hipoteques que es donaven fa uns anys, a dia d'avui no es donen, perquè no hi ha hipoteques concedides. No? Quin és, per tant, el panorama que tenim en l'actualitat? Aquesta, diguem-ne, batalla campal dels bancs contra les persones executant les hipoteques ha generat un escenari on els estocatges, el llistat de pisos, està en mans dels bancs. Qui tenen els bancs? El que tenen els pisos són els bancs. I a més aquests pisos estan buits, no es lloguen, no es venen, no tenen sortida. Servià, Habitat, Solvia, tenen un llistat immens de pisos. Jo el que dic és que l'escenari ha canviat i que tenint en compte el deute que té la Societat Municipal d'Habitatge, insostenible, que si no tinguéssim aquest deute, Terrassa no tindria un deute per lo que és el deute comú de l'Ajuntament important, estaríem bé, això s'ha de dir, el que no pot fer és endeutar-se més amb aquest pis d'habitatge social, perquè el podem trobar en els bancs. Jo penso que el que s'ha de fer és fer un canvi de xip molt important que pot costar de fer, i és dir, l'Ajuntament ha de vetllar perquè tota persona que tingui dificultats per tenir un sostre pugui acudir a aquest mercat i fer d'intermediari per aconseguir justament uns preus de lloguer social que permetin que les persones puguin tenir aquests pisos per 100, 150 o 200 euros, que seria més o menys el preu social. 20 segons. Per tant, el que crec que és de fer és un canvi de paradigma, d'enfocament, de dir, allà estan els pisos, no ens hem d'endeutar més, no hem de construir més, hem d'anar a buscar-los i fer d'intermediari entre les persones que el necessiten i els bancs. Gràcies, senyor Sàmper. Senyor Isaac Albert. Ai, perdó, senyor Gabriel Turmo, perdó. Gràcies. És difícil en tan poc temps parlar dels diferents àmbits que ens heu plantejat. Jo, en tot cas, voldria començar parlant d'habitatge, perquè la manca d'accés a un habitatge, les dificultats d'accés a un habitatge digne, continua sent una de les principals problemàtiques de Terrassa. I el que sí que pensem des del Partit Popular de Terrassa és que no es resoldrà amb accions simbòliques. Que cal és un paper veritablement actiu de l'administració local, de l'Ajuntament, d'intermediació d'una banda i d'afavorir l'accés als habitatges buits. I en feia referència al senyor Sàmper, i de no permetre que cap habitatge municipal estigui buit com hi ha en aquests moments. I aquí sí que avanço un compromís del nostre programa electoral, és que amb el Partit Popular de Terrassa no hi haurà cap habitatge municipal habitable buit. Serà una prioritat per nosaltres i canviar també les desastroses polítiques d'habitatge d'aquest Ajuntament que es manifesten o es tradueixen en la Societat Municipal d'Habitatge que vostè
feia referència, que és una empresa, i ho dic així perquè s'entengui, patada econòmicament, amb un endeutament milionari i que a més ens està costant any rere any per poder-la mantenir, quan està patada econòmicament, milions d'euros als terrassencs, milions d'euros que ben aplicats es podrien destinar a bones polítiques d'habitatge. Urbanisme. En relació d'urbanisme, nosaltres pensem, ja ho dèiem fa 4 anys, que és necessari una revisió de, tant del pla d'ordenació com del programa d'actuació urbanística, que és on estan els eixos estratègics de l'urbanisme que es van dibuixar l'any 2003 i que molts d'ells no s'han pogut desenvolupar, i aquí sí que la crisi econòmica ha tingut una afectació important. Parlo de grans projectes com era la cobertura de la Riera del Palau, amb tot un passeig a la Ronda de Ponent, o altres actuacions que estaven previstes, com la Porta Sud de Terrassa, una gran espai d'activitats. Pensem que cal revisar el model de creixement de Terrassa. Nosaltres no volem que Terrassa sigui la quarta ciutat de Catalunya en nombre d'habitants, sinó nosaltres volem que Terrassa sigui la quarta, la tercera o la segona ciutat de Catalunya amb serveis amb qualitat de vida. I pensem que cal replantejar-se el model de creixement i, per tant, revisar el Pla General d'Ordenació, el POM, el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. I en quant a mobilitat, bé, la mobilitat de Terrassa és una de les principals problemàtiques que matisem d'àmbit no econòmic ni social que té la ciutat. Preguntava, Terrassa és una ciutat congestionada? Absolutament. Fins i tot no hi ha hores puntes. És una ciutat amb una mobilitat complexa, difícil, complicadíssima. Per què? Doncs per unes polítiques que s'han centrat fonamentalment en penalitzar el vehicle privat. A Terrassa hi ha més de 100.000 vehicles privats i el que has de fer és gestionar aquesta realitat. Promocionar el transport públic? Sí. Promocionar mitjans alternatius al vehicle privat? Sí. Afavorir un ús racional del vehicle privat? Sí. Però també donant alternatives al vehicle privat, que és molt necessari tant pel treball de moltes persones, per persones que tenen dificultats de mobilitat, etc. Què necessita en aquests moments Terrassa? Necessita un pacte per la mobilitat fet des del consens. No un pla de la mobilitat fet sense consens, com s'ha dut a terme en aquests moments i que ens portarà més problemes. Eren moltes preguntes. La Rambla, evidentment que s'ha de facilitar de nou la circulació de vehicles privats per la Rambla en determinats trams, també per afavorir descongestionar Arquímedes i Galileu. Parlem amb els veïns d'Arquímedes i Galileu en quina situació es troben gràcies a les polítiques de mobilitat de l'equip socialista. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Matilla. D'acord, gràcies. Però jo crec que si parlem d'urbanisme, el que estem parlant en el fons és de futur, de projecte de futur de la ciutat. I si parlem de futur, és evident que hem de passar pàgina a l'actual marc urbanístic que té la ciutat, que va ser concebut amb un model, amb un context molt, molt diferent del que tenim ara, pensat en paràmetres de creixement quantitatiu, i per tant cal passar pàgina i cal abordar un nou model que estableixi les bases d'una millora qualitativa, de la qualitat de vida de les persones, de la qualitat de vida en general a tota la ciutat. I crec que la discussió no és tant si hem de revisar un instrument o un altre, que sí, i si després tenim més temps podem parlar d'instruments d'urbanisme, el que hem de parlar és de quins són els objectius, les estratègies que han de constituir aquest nou model de desenvolupament urbanístic de la ciutat. I a mi m'agradaria destacar tres espais físics bàsics. El primer és evident que és l'habitatge. L'habitatge en primera instància no es tracta de reduir els desnonaments, es tracta d'aconseguir que no n'hi hagi cap més desnonament mentre hi hagi pisos buits a la ciutat. I per tant aquesta, des de Terrassa en Comú, és una prioritat absoluta, declarar Terrassa ciutat lliure de desnonaments, però en segona instància hem d'aconseguir construir un fons social d'habitatge que doni resposta a les dificultats d'accés que moltes famílies tenen en aquests moments a la ciutat. I per tant una prioritat bàsica és aconseguir rescatar aquells pisos que en aquests moments estan buits en mans de fons d'inversió i de bancs, rescatar-los perquè compleixin una funció social com ens demanen diferents marcs legals. I en segona instància, si pensem de futur, creiem que l'Ajuntament també ha d'incentivar nous règims de tinença, vinculats a les cooperatives, vinculats a la masoveria urbana, que a més poden ser mecanismes incentivadors, no?, d'emancipació del nostre col·lectiu de joves. El segon espai, els barris. És veritat que durant una època van millorar molt, però que en aquests moments encara són espais sense cohesionar conjuntament, perquè el model de ciutat ha prioritzat sistemàticament la valorització del centre de la ciutat en detriment dels barris i ha generat situacions de dependència. Cal enfortir els barris a partir de les seves singularitats, a partir de la seva pròpia identitat, no com una idea de màrqueting, sinó com una proposta veritable, amb inversió, amb lideratge per part de l'Ajuntament, que aconsegueixi crear múscul comunitari, que aconsegueixi crear oportunitats a tots els barris de la ciutat. I finalment, jo crec, el tercer espai, que crec que són els espais d'oportunitat que té en el futur immediat la ciutat, que són els buits urbans, des de la mida petita del solar, els grans espais. Crec que cal identificar i categoritzar com són aquests buits, de quina manera els podem gestionar i els podem activar, i voldria posar l'accent en dos espais, que em sembla que són estratègics i que poden definir quins són els reptes urbanístics de la ciutat. En primera instància, l'espai lliure que ens envolta la ciutat. Creiem que el projecte l'Anella Verda és un bon primer pas, però cal aprofundir en la seva gestió i desenvolupament per canviar la imatge cultural que tenim de relació amb el territori immediat. I el segon espai són les rieres, la Riera de les Serenes a Llevant, el transvasament de Palau a Ponent, que crec que són els dos grans temes pendents que des del punt de vista urbanístic
té la ciutat heredada en aquests moments. A més, són dos espais que per la seva situació i les seves qualitats com a buits creiem que poden aportar un nou model de cohesió, d'articulació, precisament en uns barris que segurament són els que pateixen més necessitat d'aquest tipus d'espai. Per tant, caldria revisar quin és el seu model d'integració en aquests moments en aquests barris. Senyor Isaac Albert, ara sí. Sí, gràcies. Quan acabava la meva intervenció anterior parlava de la capacitat de tornar a seure en una taula i replantejar coses. Jo crec que amb el tema de la societat municipal d'habitatge és igual, no, que ningú s'ho agafi si hi ha alguna cosa que m'equivoco, però l'any 2003-2004 la majoria de partits estàvem a favor de fer habitatge social i tots coincidíem en que era una necessitat d'oferir habitatge social perquè els preus de l'habitatge eren elevadíssims i teníem una part de la població que no hi arribava. Posant en dubte decisions preses en fa uns anys, jo crec que pertoca fer-ho. Però pertoca fer-ho sense assenyalar en el dit acusador a qui ho va fer, perquè en aquell moment la majoria estàvem d'acord perquè la necessitat era una altra. També estem d'acord ara que una societat que està en quiebra, que té que deu 80 milions d'euros, que hipoteca el futur de les finances municipals, alguna cosa hem de fer. I millor si som capaços de fer-ho tots sentats en una taula que fer-ho per separat. Jo crec que la construcció futura de la ciutat, això s'ha intentat durant molts anys i ho va intentar el Partit Socialista durant molt temps, enfrontar els barris amb el centre, jo crec que és un error. El centre també és un barri i té les seves problemàtiques molt, molt clares i diferenciades segurament a les que hi ha al barri. Però com parlava el Xavier anteriorment, quan parlem d'urbanisme, jo crec que és bo, tot i que és una obvietat i tots coneixem, és mentalment imaginar-nos la ciutat. I aquesta és una ciutat que està creuada de nord a sud per dues rieres, per un torrent al mig que és el Parc de Vallparadís, per una via de tren que sí que és veritat que hi ha una part central que està soterrada però que divideix la ciutat també entre el nord i el sud, amb un centre que neix a l'entorn d'una plaça i d'una torre que genera unes complicacions de mobilitat molt, molt, molt clares. O sigui, no podem parlar dels problemes de mobilitat que té la ciutat només parlant de la Rambla, perquè Terrassa té un problema de mobilitat històric. I a l'hora de fer front a aquests problemes de mobilitat s'ha d'entendre que no tindrem una mobilitat perfecta mai en aquesta ciutat perquè la dinàmica i el creixement que tenim, que ha crescut aquesta ciutat, ens hipoteca perquè som així. I això, la forma que té la ciutat, física, complexa, això evidentment condiciona els creixements, les transformacions, la mobilitat, el caràcter dels terrassencs. L'aposta per més qualitat i menys quantitat, no volem ser la primera ciutat de Catalunya. Aquí van haver-hi dos alcaldes, el senyor Roy i el senyor Pere Navarro, que tenien l'obsessió en convertir Terrassa en la segona ciutat de Catalunya. L'aposta és en ser la primera ciutat de Catalunya en qualitat de vida. Celebro que sobre la taula hi hagi diversos partits que posin, acceptant que l'instrument no és... No ho és tot, que posin sobre la taula la voluntat de, com a mínim, rellegir i redefinir el POM, un planejament urbanístic pensat en un altre moment de creixement i de voluntat. Té 20 segons. Si perdó. Doncs els aprofito. També ha sortit, aprofito, els que ens toca parlar més tard, tenim la sort de poder recollir alguna cosa. Els desnonaments no s'han aturat. Sí que és cert que s'han aturat els desnonaments provenients de les propietats, però en aquest moment hi ha desnonaments a l'entorn del lloguer i això genera una dinàmica encara més perversa perquè hi ha un propietari d'un pis que es troba que no pot cobrar la renta. S'ha acabat el seu temps. Senyor González. Sí. Bueno, jo discrepo completament amb el que ha dit el senyor Isaac Albert d'Esquerra Republicana. Vull dir, la gente tiene que saber cómo se ha gestionado hasta ahora y la gente tiene que saber en quién confía su voto para los próximos 4 años. Y entonces las cosas hay que explicarlas y hay que explicar que la Sociedad Municipal de Habitatge tiene una deuda de 80 millones de euros y es por una política que se llevó en su momento liderada por el Partido Socialista, liderada por Esquerra Republicana de Cataluña e Iniciativa per Catalunya, ahora integrada en Terrassa en Comú, y apoyada por otros partidos que estaban en el pleno del ayuntamiento en ese momento, ¿no? Una política cuando la iniciativa privada ya no invertía en tochos, pues aquí en Terrassa se seguía invirtiendo en tochos. Y todas las políticas sociales es una prioridad para nosotros, pero evidentemente las políticas sociales tienen que ser sostenibles. Porque si no son sostenibles, carga de deudas las finanzas municipales e imposibilitan la inversión pues en infraestructuras, la inversión en la mejora del comercio, la garantía de los derechos de las personas y el cubrir las necesidades sociales y evidentemente hipoteca el futuro de la ciudad. Por lo tanto, nosotros sí que queremos poner encima de la mesa por qué se ha llegado a esta cuestión, señalar con el dedo a aquellos que han sido los protagonistas de esa gestión, porque yo creo que la gente lo tiene que saber porque tiene que confiar los próximos 4 años en un equipo de gobierno que realmente tenga una visión de futuro, una visión nueva y una visión realista de cuáles son los problemas y cuáles son las alternativas de la ciudad.
Entonces, urbanismo, urbanismo relacionado con movilidad. Es un binomio porque hablar de urbanismo es hablar del POUM. Es hablar del POUM, como también se ha puesto de manifiesto en esta mesa, de que se redactó con unas determinadas circunstancias, con unos condicionantes. Un POUM, muchas veces, en muchos aspectos, irrealizable, como se ha puesto de manifiesto. Estamos hablando de que muchas propuestas del POUM actual del 2003, pues por poner un ejemplo, en el polígono industrial Santa Margarita, están los negocios, están los locales, pagando más del doble de IBI del que le corresponde. ¿Por qué? Porque no se ha podido desarrollar como estaba previsto. ¿Por qué? Por una insuficiencia financiera. Y ahora el pato lo pagan los empresarios privados y lo pagan las personas. Por lo tanto, el POUM se tiene que reformular. Y nosotros sí que estamos de acuerdo, porque forma parte de nuestro talante, en que todo eso se haga con el máximo acuerdo posible, buscando consensos, buscando mayorías, porque estamos hablando del futuro de la ciudad. Un futuro que tiene que pasar por adaptarse a la visión que nuevas fuerzas políticas van a estar en el pleno del Ayuntamiento de Tarrasa los próximos 4 años. Por lo tanto, el POUM debe ser una de aquellas cosas que se deben de replantear en los inicios del próximo mandato. 20 segundos. Juntamente con la movilidad. Y por poner un ejemplo, se habla de la Rambla. Llevamos años y años hablando y polemizando sobre la Rambla. La Rambla, que pasen o no coches por la Rambla, no depende solamente de la Rambla y de su entorno, depende de un plan integral de movilidad de la ciudad, que pasa por asumir los nuevos condicionantes, que pasa por asumir los nuevos intercambiadores. Mm-hmm. Molt bé, senyor Ballart, és el seu torn. Jo també crec que en l'àmbit de l'urbanisme i la mobilitat estem en un punt d'inflexió a la ciutat i per tant comparteixo gran part de les intervencions que han fet la resta de candidats. És evident que hem de repensar la ciutat a nivell urbanístic. Ha arribat el moment de redactar un nou pla d'ordenació urbanística. Recordem que l'actual és l'any 2003, la ciutat ha canviat la seva pell, ha canviat la seva ànima i per tant hem de revisar tot això i hem de fer un nou pla. Seria desitjable, evidentment, pels grans temes de ciutat, com sempre ha passat a Terrassa, que aquest nou pla es fes amb el consens de totes les forces polítiques. Un pla que en el fons ens ha de, com deia, ens ha de dibuixar una nova ciutat, una ciutat amb un urbanisme més sostenible, més racional, una ciutat accessible, sense barreres. Amb aquest tema s'ha fet molta feina, penso que encara hem d'intensificar-la, i amb una ciutat que no estigui obsessionada en créixer per créixer, en créixer perquè sí, sinó com també s'ha dit molt bé, que realment sigui un referent en benestar i sigui un referent en qualitat de vida. Jo penso que aquest ha de ser l'objectiu, que el mínim comú denominador, el punt de trobada de totes les forces polítiques que ens han de portar a iniciar aquest procés de canvi del model urbanístic de la ciutat. També un model que garanteixi l'equilibri entre tots els barris. Volem que tots els barris de la ciutat progressin per igual, tots els barris hi hagi cohesió social, i això vol dir també que segurament s'hauran de replantejar moltes coses, s'hauran de replantejar usos d'espais, s'hauran de replantejar usos d'equipaments, i tenim equipaments molt emblemàtics del patrimoni modernista de la ciutat, que segurament també s'haurà de revisar el seu funcionament, s'haurà de revisar el seu ús, i s'hauran de posar també al servei del progrés social i econòmic, i em refereixo doncs a la Masia Freixa, em refereixo a la Casa Bauman, a la Masia de Can Anglada, al Parc de la Desinfecció, que tenim allà al barri del Roc Blanc, també hem de donar-li un ús que realment també estigui al servei de la promoció econòmica. I també, evidentment, també s'ha comentat, al marge de tot això, haurem de donar resposta a aquells grans projectes urbanístics de la ciutat, que el POUM del 2003 els definia, però que com a conseqüència de la crisi econòmica no s'han pogut tirar endavant. S'ha dit el cobriment de les dues rieres, de la Riera de les Arenes, la Riera de Palau, també com es resol la porta sud de la ciutat, el futur perllongament de la Rambla fins al barri de les Fonts. També cal completar l'anella verda, una anella verda doncs, que s'ha començat a treballar en la seva ordenació, que jo penso que té moltes potencialitats i és un valor afegit diferencial de moltes altres ciutats metropolitanes. Tenim un magnífic entorn verd a la ciutat i jo penso que hem de també posar-lo, en aquest cas, al servei de la promoció econòmica. Evidentment s'ha de preservar l'entorn, s'han de, no, de recuperar tots els camins històrics, les masies, etc. Però també doncs, hem de aprofitar aquest espai per treballar aquest nou model econòmic, aquesta economia verda, els horts urbans, la masoveria, etc. També, evidentment, doncs, a costat d'aquests grans projectes de ciutat necessaris, s'ha de continuar doncs, el microurbanisme, les actuacions de tots els barris, el manteniment, la neteja també és un repte de la ciutat. Jo faig autocrítica, el sistema actual de neteja ha quedat obsolet i per tant s'ha d'avançar en un nou sistema que ja s'ha començat amb la càrrega lateral i penso que hem de seguir avançant. A la mobilitat també passaran coses, molt aviat entrarà en funcionament les noves estacions del metro i evidentment això implicarà un canvi, una revolució en la mobilitat de la ciutat i ens haurem d'adaptar a aquests canvis. Molt bé, doncs som conscients que aquest epígraf realment doncs, conté molts ítems i que és difícil doncs, atendre a tots ells
amb la profunditat que es mereixen, ara disposen d'una segona ronda d'intervencions de 2 minuts. Senyor Samper. Molt bé, doncs torno a començar pels desnonaments i manifestar que efectivament els desnonaments per execucions hipotecàries s'han reduït, que han augmentat, això és veritat, ho deia el senyor Albert, els de lloguer, però la solució que plantegem és la de tenir un estocatge de tota la vivenda que pugui haver-hi dels bancs per fer-li agafar un destí social i per tant és aplicable tant a uns com a d'altres. I per tant això reafirmem la nostra proposta. Tema de mobilitat. No pot ser que, per exemple, les persones que agafin la B40 quan volen anar cap a Terrassa doncs surtin per el que és la carretera de Rellinars i, per exemple, no tinguin enllaç amb l'avinguda Béjar. No? Per tant, les grans artèries han de trobar la forma d'entrar de forma més fàcil a la nostra ciutat. Passa el mateix amb l'entrada pel sud, allà on tenim els jutjats actualment, doncs si vols enllaçar amb la ronda de Ponent, has d'agafar, arribar fins a la rotonda de l'Hostal del Fum, agafar la carretera de Martorell i a la segona rotonda llavors agafar-la. Per tant, no tenim un accés directe i això fa que la mobilitat sigui complicada. Les avingudes, com per exemple la del Vallès, pensem que s'hauria d'especialitzar el carril de circulació, és a dir, que hi hagi una cap a dalt, una altra cap avall, única i exclusivament perquè sigui molt més àgil. No? També intentar que n'hi hagi menys semàfors, per tant, que la gent pugui busejar la ciutat d'una forma molt més àgil i molt més ràpida. No? El tema del POM, jo penso que aquí hi ha unanimitat, és una normativa o un sistema antiquat que m'han dit, penso que tots, doncs s'ha modificat i que hem de ser prou valents com per tirar amb un consens de tots plegats endavant i fer-ne un de nou que abasteixi les necessitats de la ciutat en l'actualitat, no les que tenia l'any 2003. Jo penso que aquesta serà una de les coses que probablement trobem més unanimitat o acord amb nosaltres. I comentar una cosa només, has plantejat abans el tema dels autobusos, en 10 segons que em falten només. Jo només vaig dir ahir que costava 7 milions d'euros anual, ho va dir el senyor Alfredo Vega al darrer ple, i que la senyora Josefina Soler va dir que havia pressupostat en 4,9. Dic que la diferència és de 2,1 i que, per tant, el que s'allargui la contractació costarà 2,1 milions cada any. D'acord. Senyor Turmo. Sí, jo crec que almenys en positiu destacar i valorar que tots compartim la necessitat de la revisió del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. És fonamental, perquè en definitiva es dibuixa quin ha de ser el model de ciutat del futur. I les circumstàncies han canviat molt del 2003 al 2015 i això possibilita una revisió del text. I per tant aquí serà important la tasca dur a terme i recordar, ho ha fet el senyor Ballart, que el 2003 es va assolir un consens, amb matisos, evidentment, i que aquí es necessitarà alçada política per tornar a arribar a aquest consens que penso que pel context actual serà més difícil, però bé, ja, això ja vindrà. El senyor Albert, aviam, la Societat Municipal d'Habitatge no és del 2003 ni del 2004, és del segle passat, i les coses s'han de deixar i situar en el seu lloc. I clar que estem tots a favor de l'habitatge social i que en determinats moments el Partit Popular ha aprovat les polítiques d'habitatge de l'Ajuntament, però és que estem parlant de molts anys, i nosaltres ja en el mandat anterior vam demanar un canvi en les polítiques d'habitatge, i la situació era molt delicada, perquè la Societat Municipal d'Habitatge, de la que jo vaig estar conseller d'administració, però que no pots fer res, perquè ets a l'oposició, no pots decidir, simplement pràcticament vas d'oyente, que es diu, estaven elaborant cada dia o darrere dia plans de viabilitat que depenien de moltíssims factors que no es podien complir, i això anava ampliant l'endeutament de la societat. Per tant, responsabilitats compartides no, vostè sí, perquè vostè fa 4 anys que governava amb l'equip de govern, i per tant vostè sí que té responsabilitat, però és el Partit Popular no, i a més ja no estem en el Consell d'Administració. I respecte a la mobilitat, clar que es poden fer moltes coses, senyor Albert, és que la clau és la proposta de xarxa viària bàsica que estava dibuixada al Pla Director de Mobilitat. La proposta de xarxa viària bàsica, el sistema de rondes intern-exterior, el sistema de travesses urbanes, verticals, horitzontals, això no s'ha desenvolupat, també per altres elements, però es podria haver desenvolupat des de l'àmbit de les competències municipals que tinguessin la possibilitat de dur a terme. Sense aquesta proposta de xarxa viària bàsica, tancar la Rambla, evidentment, és un error. S'ha començat la casa per la teulada, que és algo que sembla ser que ha estat habitual en els darrers anys pels governs d'esquerres d'aquesta ciutat. Senyor Matilla. És evident que el POM s'hauria de revisar perquè és un model obsolet, però també hauríem de tenir present, i aquí ara en lloc de parlar com a candidat parlo quasi com a urbanista, que també és una figura, que és un instrument que en aquests moments estan entredit i que en els textos que s'estan redactant en aquests moments a la Generalitat estan plantejant determinades modificacions. Els que hem fet diferents POMs a ciutats d'ordre divers sabem que és una aventura llarga i molt complexa i que difícilment es podria aprovar en una legislatura. Per tant, sense perdre la planificació, la renovació de la planificació que s'ha de fer, creiem que és moment de gestionar. De gestionar allò que tenim i, per tant, d'establir quines són les estratègies que modifiquin immediatament quines són els preceptes que establia el nou POM. Però ens equivocaríem si sacrifiquem 4 anys a la revisió d'un pla general
no? I oblidem que és el que ens pertoca la gestió dels instruments que tenim en aquests moments. Clar, si parlem de mobilitats, jo crec que el senyor Samper i el senyor Turmo s'equivoquen si continuen pensant que la mobilitat és una qüestió de fluïdesa arterial i de fluids, no? I de major capacitat de circulació a les nostres vies. Jo crec que la mobilitat té una repercussió sobre la qualitat de vida i sobre la qualitat dels espais de la nostra ciutat. I això ja ho he dit amb altres vegades. Terrassa és una ciutat mitjana, una ciutat gran, depèn de qui ho comparem, però és una ciutat formada d'espais molt petits i que tenen una massa crítica i que no hi podem fer qualsevol cosa i no podem fer moltes coses en aquests espais. És una ciutat de carrers estrets i, per tant, ens hem diguéssim, obsessionat perquè passin molts cotxes per carrers estrets, perquè passin moltes situacions que la ciutat no pot absorbir perquè és una ciutat d'escala petita. I, per tant, el que cal davant de la mobilitat és entendre que aquesta dimensió d'escala petita d'aquests espais no és un problema, és una oportunitat per revertir aquesta qualitat d'aquests espais i dimensionar-los i pensar-los a les necessitats de les persones, no a les necessitats de la fluidesa i determinats vehicles. I per gestionar millor la mobilitat no es tracta de millorar la fluidesa, es tracta d'establir mesures d'autocontenció del desplaçament i, per tant, equilibrar la ciutat perquè els desplaçaments no siguin necessaris, en definitiva, evolucionar en una ciutat que sigui equilibrada i no requereixi tanta mobilitat per la vida quotidiana. Senyor Isaac Albert. Sí, gràcies. Senyor Turmo, vostè signava les comptes anuals de la Societat Municipal d'Habitatge? Sí. No, és obligatori per llei perquè hi era. Ara no el signa, oi que no el signa ara? No, perdoni, perquè no, perquè no signa, perquè no hi és. Però fins votàvem... ara... No, disculpi. No, votàvem en contra. Que, no, escafà. Són els meus 2 minuts. Clar, que en sí que dia, arribar aquí i dir que vostè estava al Consell d'Administració i no podia fer res, escolta, doncs no hi vagi. No hi vagi. Bé, hi anava, escoltava, opinava i signava les comptes anuals. Quan jo he dit que amb la Societat Municipal d'Habitatge hi havia, és evident que és del segle passat, però que la construcció de l'habitatge públic és dels darrers temps, dels darrers anys, jo crec que des d'un punt de vista polític i ideològic gairebé tots coincidíem que hi havia una necessitat objectiva de posar habitatge a un preu assequible a disposició dels ciutadans. Venir ara i dir, escolta, hi ha hagut mala gestió, jo no poso en crisi. Jo el que dic és que hem de ser capaços junts, igual que junts vam ser capaços de fer tot aquell habitatge, junts de buscar la solució. Perquè és molt fàcil senyalar amb un dit, com deia el senyor Javier, de dir, no, els culpables són ells. No, escolti, els culpables eren ells, vam ser nosaltres quan ho vam fer i d'oferir habitatge a la població i segurament ara hem de ser culpables de que les coses no funcionin. No, siguem capaços de seure i arribar a un acord. Tots coincidim, aquí no ho hem dit públicament, però tots coincidim que el nou ple segurament serà molt més fragmentat i sense grans majories. Jo crec que seria important, a partir d'aquests debats, començar a generar els consensos, no amb tot, però consensos de ciutat per arribar a solucions. Amb el tema de mobilitat n'hem parlat moltíssim. Jo crec que en política no tot i cap. És evident, això passa a tothom, des dels tècnics de l'Ajuntament a tots els alcaldes de totes les ciutats. 20 segons. És evident que hi ha cotxe privat i que hem de gestionar, però els models de mobilitat, no a Terrassa, sinó a l'Europa Occidental, avancen cap a nous models. I la penalització del cotxe privat és evident per millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Senyor Javier González. Bueno, sembla evident que el POUM no és que estigui desfasat o... és que és absolutament inútil, no? I les coses s'han de dir amb les paraules que toquen. No? Ja ho hem dit abans i em sembla que coincidim, si no tots, sembla que la majoria, en que s'ha de redactar potser un nou POUM al proper mandat i ha de ser fruit de l'acord i del màxim consens. No? El POUM, des del nostre punt de vista, no només ha de ser proactiu, sinó que ha de ser preventiu. I amb això què vol dir, què vull dir? Doncs que a Terrassa tenim casos molt particulars, com pot ser bueno, el cas doncs, més important i amb més repercussió, que és el cas de Can Anglada. No? Per què necessitem un pla de barris? Doncs necessitem un pla de barris perquè l'Ajuntament no ha fet els deures. El conflicte, l'origen del conflicte social, però que també té una vessant econòmica i urbanística, doncs té reflexe a la ciutat i necessitem d'ajuts externs doncs, perquè l'Ajuntament ha fet els deures. Per què? Perquè allò que s'està fent a Can Anglada, amb totes les dificultats, s'hauria d'haver fet d'una manera preventiva. I estem a temps en el proper POUM de posar les bases de que aquestes coses, de que no es torni a repetir un cas com el de Can Anglada, que no necessitem cap pla de barris, perquè l'Ajuntament fa els deures i fa una planificació adient.
En quant a mobilitat, ja he assenyalat abans el tema de la Rambla, però no per el tema de la Rambla ni la repercussió que té als carrers d'Arquímedes o de Galileu, sinó que s'ha d'emmarcar en una visió integral de la mobilitat a la ciutat, perquè els problemes d'Arquímedes i Galileu són semblants als problemes que tenen, per exemple, els veïns del carrer de Masadell. 20 segons. Llavors, la mobilitat ha de contemplar no només la necessitat de les persones que van pel carrer caminant, per descomptat, i el futur de la sostenibilitat i de la contaminació, i aquesta prevenció que han de fer, sinó també la visió de l'automobilista, perquè encara que fomentem polítiques verds, l'automobilista segueix sent el protagonista de la ciutat perquè és la majoria dels desplaçaments que es fan. Senyor Jordi Ballart. Jo enllaço una mica amb el que comentava abans, amb el tema de la mobilitat. La mobilitat és evident que passaran coses, que passaran coses en els propers mesos a la ciutat, entre altres coses perquè estem a les portes de l'aprovació formal d'un nou pla de mobilitat, que no s'ha aprovat per respecte al futur govern que surti de les urnes el proper 24 de maig, però que és un pla que s'ha fet amb un ampli procés de participació ciutadana, que hi han participat 1.000 persones i que ens defineix aquesta mobilitat més sostenible, més segura i més saludable que volem a la ciutat, una mobilitat que també ha de contribuir a aquestes polítiques, a reduir les emissions de CO2, i és evident, ens hem d'acostumar a racionalitzar l'ús del vehicle privat. A la ciutat de Terrassa no hi caben tants cotxes com hi ha, i per tant hem de prendre mesures, no només mediambientals, sinó també per racionalitzar aquest ús. Per tant, aquest pla de mobilitat també dona resposta a tot això. Com deia, entraran en funcionament les noves estacions, esperem que sigui abans de l'estiu, és l'últim calendari que ens ha donat el govern de la Generalitat, i és evident que això implicarà un canvi diferent en la forma de moure'ns per la ciutat. Jo crec que és l'oportunitat en aquest moment per fer una aposta de veritat pel transport públic, pel metro i per intentar treure vehicles privats dels carrers de la ciutat. Esperem que quan hi hagi el futur metro no passin tants cotxes per Arquímedes i Galileu. És d'esperar, i segurament serà difícil, a Barcelona estan molt acostumats, no?, els ciutadans i ciutadans, a fer intercanvis, a baixar unes escales, a entrar un tiquet, aquí serà més complicat això, però penso que hem de conscienciar els ciutadans i hem de fer que utilitzin al màxim aquest metro, perquè això també ens ajudarà a contribuir, doncs, a alguns dèficits que tenim amb altres qüestions vinculades al trànsit d'alguns carrers de la ciutat. També, jo penso que aquí coincidim tots, Terrassa té un dèficit important d'infraestructures, i aquestes infraestructures pendents també tenen molt a veure amb la reactivació econòmica i amb la generació d'empreses i d'inversions. Estem parlant no només del metro, del quart cinturó, del tercer carril de la C-58 o del peatge de les Fonts, que també és un perjudici molt gran per la mobilitat i per la competitivitat de moltes empreses. Molt bé, doncs, arribats aquí, nosaltres fem una petita pausa, agafem una mica d'aire i tornem de seguida.